Bueno, molt bon dia i moltes gràcies per la vostra presència per explicar-vos aquesta proposta electoral, neuràlgica, de compromís per a les pròximes eleccions al Parlament Valencià, a les Corts Valencianes. Este cap de setmana, compromís, ha aprovat el seu programa electoral, les línies mestres del programa electoral, les candidatures, l'informe que han fet els portaveus, el pressupost de campanya i demà se dissolen les Corts Valencianes és un dels valencianes que hem patit en aquests últims temps la gravíssima discriminació en matèria de finançació autonòmica. I des de Compromís hem fet una sèrie de denúncies i de propostes al respecte. I ara l'emmarquem en aquesta proposta que té per títol per un finançament just que garantisca el nostre benestar. És una proposta sensata, raonada, tenint en compte la realitat. La realitat és que a Espanya tenim un sistema asimètric de dos comunitats autònomes, el País Basc i Navarra, que tenen un sistema especial, privilegiat, i els valencians, tot i ser una comunitat autònoma empobrida per les polítiques del PP, tenim una infrafinanciació que nosaltres, segons l'estudi dels experts, quantifiquem en més de 14.000 milions d'euros. Això sumat a la infrainversió pública territorialitzada, el que emana dels pressupostos generals de l'Estat, estem parlant d'un conjunt de 25.000 milions d'euros que suposarien en aquests moments el tindre recursos per a poder atendre les nostres necessitats que compromís posaríem en mm, millorar la situació de l'educació, els col·legis, millorar les condicions dels interins, millorar la sanitat i millorar i recuperar Radio Televisió Valenciana, però ens han empobrit. I per al futur, per al pròxim futur, ens marquem com a objectiu tindre autonomia financera sense autonomia financera, no ni autonomia política. I per això fem aquesta proposta. Som els únics que tenim proposta real, proposta eh, elaborada, que marquem en el que nosaltres denominem el concert econòmic responsable. El model que està actualment en vigor és un model que ens discrimina claríssimament. El PP no té proposta, i el que tenim és que alguna altra força política el que vol és recentralitzar l'Estat, com podem, en la seva proposta econòmica, que parla d'anul·lar les competències en matèria financera que tenim les comunitats autònomes, com tenim l'impost de societats, l'impost de successions perdó, i l'impost de transmissions patrimonials. Per tant, nosaltres no, nosaltres el que volem és una proposta que va en la línia d'incrementar autogovern, d'incrementar la finançació autonòmica i de crear una agència tributària pròpia, que no cal crear noves places de funcionaris, sinó transferir a les comunitats autònomes aquesta funció. És una proposta sensata que podeu contemplar en la nostra web i que és una proposta que posarem al centre de la nostra acció política i en el centre com a proposta del futur de recuperació d'eixida de la crisi autonòmica i del poble valencià. És una proposta clara, volem fer una campanya en propostes, és una proposta molt positiva i que hem anat explicant a diversos col·lectius i creiem que pot tindre i pot tindre, pot ser un element important per a superar aquesta crisi econòmica que patim. I a partir d'ahir, vos dono la paraula si teniu alguna proposta, alguna pregunta sobre el document, o sobre altra qüestió, vos intentaré respondre. Ahí teniu, ací teniu la descàrrega de la proposta. Eh? Ahí teniu la proposta i algunes intervencions, tant al Congrés dels Diputats com a Corts Valencianes, i eh, en seguida farem pública aquesta proposta que emana de la proposta política que fa compromís per a aquestes pròximes eleccions. Molt bé. La proposta partix de la idea de buscar un compliment de la Constitució en l'autonomia financera. Partim de l'explicació de què ha passat fins ara, d'aquest forat que tenim de 14.000 milions d'euros des del 2002 i com podíem avançar cap a consagrar els principis d'igualtat i d'equitat contemplant a la Constitució. En aquest sentit, nosaltres apostem claríssimament per a la millora del finançament autonòmic responsabilitzant a les comunitats autònomes de la recaptació, no només de la despesa, perquè entonces faríem un concert responsable. Les dues comunitats autònomes que s'encarreguen de la recaptació tenen una situació millor. Per què volem rescatar? Perquè volem que les administracions siguin responsables, no només en la despesa, en el gasto, sinó també en la eh, recaptació. Quants diners recapten més valencians? Molts. I quan s arriben a finançar les nostres competències? Pocs. Pel camí se queda una diferència molt gran. I som, bon dia, som l'única comunitat autònoma que, sent pobres o empobrits, que tenim un nivell de renda del 88%, per la mitjana espanyola seria el 100%, que són contribuïts al sistema. Això s'ha de canviar. Combatim la fal·làcia que són les comunitats autònomes les que són les balafiadores, en alguns casos sí, així a casa nostra ho hem vist, que s'ha malbaratat molts recursos en un model econòmic i en la corrupció, però hem de dir que el deute públic espanyol, el 80% és el govern central. 80% del deute públic espanyol i les comunitats autònomes, nosaltres som la més endeutada per càpita, que tenen que atendre les competències de sanitat, d'educació, de serveis socials, d'indústria, turisme, etcètera, etcètera, representen el 18%, 17% del deute públic espanyol. La resta són els ajuntaments i hem de recordar que la meitat és Madrid. Per tant, responsabilitzar a les administracions públiques, aconseguir una autonomia financera correcta, aconseguir eh, a través d'una agència tributària pròpia el, eh, ingressar aquests recursos, el qual suposaria un estalvi en la en la despesa financera, que en estos moments s'ha de suportar per la tardança de l'administració central en rebre, en, en pagar per les nostres competències, i, i la resta, pagar un cupo, pagar una part al govern central per atendre les necessitats generals de l'Estat. Nosaltres hem quantificat que en un, un promig mitjà el que recaptem els valencians són 23.000 milions d'euros i per a funcionar, per a poder funcionar amb les nostres competències i per a atendre les nostres competències necessitem 16.000 milions d'euros. En aquests moments estem rebent per al sistema general no arriba a 10.000 milions d'euros. Ho expliquem així en la gràfica. I, per tant, la pregunta que hem de fer és per, li interessa a Espanya matar un dels motors de l'economia espanyola? els interessa tindre-nos al poble valencià lligats de mans i peus? Els interessa no tractar d'una forma justa a la nostra autonomia i, per tant, no ser motor o locomotora de l'eixit de la crisi? Perquè això és el que està passant. Tenim una infrafinanciació de les nostres competències, que és evident, que provoca eh, com a element principal aquesta voltat deute públic, Després també les males polítiques, la, la mala gestió, però després tenim una infrainversió pública territorialitzada. Des del 2002 es va corregir mitjanament en una part dels governs de Zapatero per l'AVE, però aquesta inversió la necessitem per a crear les condicions, l'ecosistema que era per a que l'economia productiva es pugui expressar. Infraestructures per a la societat i per a la, i per a la indústria, com és el corredor mediterrani que en aquests moments està molt parat. És a dir, són dos conceptes, finançació i e inversió pública territorialitzada, que ahir expliquem, i per tant la proposta de finançació que plantegem és una proposta sensata, sèria, rigorosa i que creiem, no creiem, no, que és bona, bona per a totes les comunitats autònomes espanyoles. Que la seva aplicació no caldria ni modificar la Constitució, sinó adaptar la LOFCA als principis que contempla la LOFCA. Igualtat i equitat. Perquè ara en el sistema de finançament de les comunitats autònomes ni n'hi ha igualtat ni n'hi ha equitat. Així teniu els, els, el, la proposta en el eh, concreta que es va aprovar per part de compromís com a element de campanya. Va ser per a nosaltres un element neuràlgic en la campanya electoral. Així la teniu. Se la podeu concertar amb el responsable, proposta de compromís per un finançament just. L'autor, el coordinador de la nostra sectorial és Josep Melero i Martí, que és economista i és de l'àrea de finances de la coalició compromís. És el treball que han fet una de les sectorials, de les moltes sectorials que tenim al CIDE compromís. Ahir expliquem de què va la proposta. ...y que la presenté hoy desde la nuestra propuesta electoral... ...para las próximas elecciones y como un elemento neural Díguese. lo que has explicado, entiendo que en la práctica... ...es al, al pacto fiscal que existe... ...las son muy similares al pacto fiscal... ...que tienen estas dos comunidades. Es parecido, no es igual, no es idéntico. Eh? Pero sí que es cierto que las comunidades autónomas... ...del País Vasco y Navarra tienen un nivel de renta muy superior... ...tienen un nivel de bienestar muy superior... Y, y es evidente que España tiene un modelo asimétrico. No estamos pidiendo ningún privilegio, ya se ha experimentado en otras comunidades autónomas, y tiene un elemento que sí que es claro, y es que la recaudación se tienen que responsabilizar las comunidades autónomas, los gobiernos de las comunidades autónomas, de esa recaudación. Por tanto, tendrán que espabilar de pasar de la cultura del pedir y gastar sin control en muchos casos, a la cultura de responsabilizarse de que su economía sea productiva, de que sus emprendedores, que su, su innovación sea eh, competitiva, porque sí se asegurarán una mayor recaudación pública. Y, por tanto, no va a ser solo pedir al partido que está gobernando en Madrid y, por tanto, se rompe el principio de igualdad porque, y de objetividad, porque se invierte o se financia en función de los amiguitos del partido, sino que se busca un sistema objetivo aplicable a todas las comunidades autónomas que está demostrado que en Navarra y en el País Vasco ha dado buenos resultados para su población porque se responsabilizan los gobiernos de hacer un trabajo responsable en su modelo productivo. De todas formas, la explicación técnica de la propuesta, que es muy amplia, está determinada en, este, en esta propuesta programática. Vuelvo a repetir, somos los únicos que tenemos propuesta. El PP no te propuesta, el PSOE, que conegamos a otros, pero el programa no, no, no veía algunos criterios, pero no te propuesta. La propuesta de Podemos es descentralizadora en el programa económico que van a presentar. i Esquerra Unida, més enllà d'algunes declaracions, eh, no, no hem vist proposta. Nosaltres tenim proposta i l'expressem i la defensarem i formarà part del de que nosaltres considerem que ha de ser l'agenda política del canvi. Sí, perquè el que nosaltres hem dit és que s'està vulnerant la Constitució. La Constitució consagra eh, uns principis molt importants en matèria de finançació, que és el principi d'igualtat i d'equitat, i venen eh, reflectits en la LOFCA. Eh, per tant, eh, la LOFCA des del nostre punt de vista està obsoleta, està absolutament... Caldria anar a un nou model de finançació, no a partir de l'estat quo que tenim en aquests moments, però sense modificar la Constitució, i inclús en una certa variació de la LOFCA, se podia procedir a ese nou model de la financiació de les comunitats autònomes basades en aquests principis i en el que nosaltres assenyalem en aquesta reflexió. Hi eh, ha ja cal voluntat política. De la mateixa manera que es va transferir sanitat i educació a totes les comunitats autònomes des del 2002, es caldria transferir l'agència tributària que estaria consorciada amb l'Estat. Totes les agències tributàries estarien consorciades amb l'Estat, de cadascuna de les comunitats autònomes. Avança cap a un model més federal, perquè ara el que tenim és un model no absolutament autonòmic perquè no es garanteix el principi d'autonomia financera de les comunitats autònomes. En aquest model avançaríem un model molt més clar més objectiu i no caldria una modificació constitucional. No és necessària per a, si n'hi ha voluntat política, aplicar-ho. I no se produirien es, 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 es decalatges, els decalatges, no, no es produirien efectivament les diferències tan abismals de finançació d'unes comunitats autònomes que d'altres. I no es produiria l'arbitrarietat d'ara el govern del PP haver dit que va a contemplar el deute històric d'Extremadura, que és una comunitat autònoma hiperfinançada i, per tant, això crea uns greuges i una vulneració del principi d'igualtat molt gran. Per què el govern d'Extremadura o de Cantàbria té més recursos per atendre les mateixes competències que té el Consell de la Generalitat Valenciana? poden haver algunes diferències de matís, en algú, però sí si el que s'ha fet és que de l'excepció s'ha fet virtut i per tant les diferències de finançació i d'inversió pública territorialitzades atenten al principi d'igualtat consagrat en la Constitució. I sempre, i sempre, des del 2002, en contra dels interessos del poble valencià. El PP no parlava d'aquest tema des del 2002 al 2008 perquè era el model autonòmic, el model de finançació del PP, sí que ha parlat des del 2009 ara està a l'actualitat, la que és grosso modo el model de finançació que se va posar en marxa en el Consell, eh, a, a través d'un govern del Partit Socialista, però després ha estat incapaç de reivindicar res en aquests tres últims anys quan han tingut la governabilitat a Madrid i ja així. Sí, I aquest model el que fa és perjudicar unes comunitats autònomes, perquè no s'aplica al principi i privilegiar i, i incentivar a unes altres. No és objectiu, és arbitrari, aquest model. I crea, entre altres coses, efectes en el nostre benestar, perquè no tens els recursos suficients per atendre ni el teu benestar ni la teua educació com a principis bàsics. És que no tens ni diners per atendre aquests principis, aquestes dues competències. Bueno, sí he una serie de gráficas y estudios y datos al respecto, y he tenido una propuesta.